Gràcies. Per part de la CUP, la senyora Gibert. Bé, nosaltres, la Mireia ho ha explicat molt bé, tot el que contenia la llei, totes les, diguéssim, aportacions concretes en matèria d'igualtat laboral. Nosaltres venim a reblar una miqueta, nosaltres vam tenir una postura crítica en seu parlamentària i només explicar-la una mica, donarem suport, evidentment, ens hem sumat a la moció i agraïm doncs, que l'hagin presentat perquè entenem doncs, que fa avanços importants. La prèvia que volia fer és que ahir van assassinar una altra dona, precisament, a la Pobla de Mafumet, i així doncs, la negra evidència en forma de llista letal del 2016 va creixent i sembla doncs, que anirà creixent fins l'últim dia. Ho dic perquè el dia del debat parlamentari la meva companya Isabel Vallet obria també doncs, amb un maleït preàmbul com aquest. Per què ho dic? Doncs perquè està relacionat, no és una cosa, no són fenomenologies, ni, no són fenòmens del temps, ni qüestions que passen aleatòriament i que no estan lligades entre si, sinó que la desigualtat estructural que les dones patim ens situa en una situació de vulnerabilitat, ens situa a nivell mundial com qui bàsicament aglutina la pobresa del planeta, ens situa com a les persones que tenen més risc de morir a mans de les seves parelles o d'altres homes, ens situa com a que tenim una de cada quatre persones, doncs, una de cada quatre dones una agressió sexual i per tant aquesta situació de vulnerabilitat s'ha de combatre en tots els àmbits. És una llei que nosaltres que enteníem va néixer amb bona voluntat i amb forces potencialitats, i sabem doncs, que les condicions a les que s'ha referit la Mireia no són, doncs, com deia, un fenomen meteorològic, ni només, per més de la poeta, doncs, un tèrbol atzur que ens toca a les dones pel fet de ser-ho, sinó que les dones, precisament perquè les dones som les principals productores i reproductores d'una de les mercaderies més bàsiques del capitalisme, que és la força de treball, perquè el treball domèstic no remunerat, que és cabdal per la reproducció de la vida, que és cabdal per la normalitat del treball productiu, és invisibilitzat, és tractat com a no generador de riquesa i és bàsicament el que afegirà el treball productiu normal. Però això sí, invisibilitzat, sense remunerar i sense que tingui cap tipus de condició, diguem, econòmica. Entenem que aquesta llei, en aquest preàmbul, això hagués hagut de constar d'alguna manera. Aquesta doble estructura d'explotació que nosaltres li diem capitalisme patriarcal i que sempre intentem explicar d'una forma més menys pedagògica, a vegades ens sortim amb més menys sort. De totes maneres, no ens en vam sortir i així doncs, al final vam fer una, diguéssim, una exposició de sí crític. La llei, doncs, malgrat doncs, la nostra visió crítica, venia a superar l'anterior i omplir les mancances absolutament injustificades que teníem en matèria d'igualtat laboral. Però com si l'opressió del capitalisme i l'opressió patriarcal doncs, per les dones no fos prou, es ve a sumar a la nostra llista particular de detractors al Tribunal Constitucional, que ja el teníem enfrontat tots en diferents coses. Sembla que aquesta temàtica doncs, ara també li ha fet goig. Així doncs, demanar a la resta de grups que s'assumin a aquesta moció, perquè és una qüestió de justícia, que el nostre Parlament aprovi una llei i que es desenvolupi amb totes les condicions i amb totes les garanties.